El llibre El barri que vam imaginar, cartografia de la lluita veïnal a Sant Marcel·lí, va ser una iniciativa de l'Associació de Veïnes i Veïns. Ells complien en 2016 40 anys de trajectòria. Aleshores, volien fer una publicació, alguna activitat que commemorara aquests 40 anys. Aleshores, entre elles volien fer aquest llibre i ens contactaren a un equip multidisciplinar que conformem quatre persones, n'hi ha dos sociòlogues, un dissenyador gràfic i jo que sóc historiador. El llibre té 17 capítols i ho tenim plantejat d'una manera particular, seguint la idea de que és un llibre guia, i és que l'índex és un plànol, és el plànol de Sant Marcel·lí. Aleshores, en aquest plànol hi ha tota una sèrie de punts marcats que no són monuments, no és una guia turística de monuments, sinó d'espais quotidians. I cada punt és un capítol. No? Aleshores, a través de cada capítol entres en alguna reivindicació concreta, en alguna característica particular del barri, i un poc la idea és també que precisament perquè és una guia, una mena de guia d'experiències o de vivències, admet moltes lectures. Qualsevol persona pot llegir-lo de principi a fi, o anant d'un capítol a un altre, o del final al principi. És un poc que, de la mateixa manera que el barri té moltes lectures diferents, no? Pues el llibre té lectures molt diferents i cadascú tria el camí que vol seguir per a descobrir-lo. El barri el definiria com un barri obrer, naturalment, això defineix molt, perquè la realitat de classe està molt marcada. El barri va sorgir en els anys 50, va ser una iniciativa d'un arquebisbe de València, i un poc la idea era allotjar a la gent que no tenia recursos, tant gent, bueno, obrers que venien d'altres ciutats per el tema industrial, o gent que no podia pagar-se una casa en la resta de la ciutat, se va crear un poc en aquesta intenció d'allotjar a gent amb pocs recursos. Lluites per a reivindicar tots els equipaments i les millores per al barri, això també ha anat creant un sentiment de pertinença en la gent. La gent ha de ser conscient de totes les coses que devem als moviments veïnals. No? Ara, per exemple, s'estila molt parlar de participació ciutadana, no? I aquestes noves formes de fer política, i resulta que fa 40 anys ja ho estàvem fent a Sant Marcel·lí i altres barris. Hi ha més d'una reivindicació que marca història en l'associació i en el barri. Una fonamental és la del Parc de la Rambleta, que ve unida a la protesta contra el crematori. I una altra lluita molt important per al barri és també la del centre cultural. Des del principi, que totes les entitats del barri tenien l'interès de tindre un lloc on poder desenvolupar les seues activitats i tindre una vida de barri. Efectivament, és un centre cultural que atrau a molta gent del barri, però sobretot també a molta gent de València, perquè és un centre que no és de barri, és un centre cultural de ciutat. Però després, a lo millor n'hi ha altres que no són tan mediàtiques, però són fonamentals, com per exemple la lluita que han fet per l'educació pública, per l'educació en valencià, per la cultura. Jo crec que n'hi ha moltes lluites que són emblemàtiques, unes més quotidianes i altres més titàniques, diguem-ho. Té molta importància les festes populars del Parc de Sant Marcel·lí,
que van ser des del 1977, estem celebrant tots els mesos de setembre de forma ininterrompuda, i això suposa un element de convivència i de reivindicar el carrer com a propi, que també ha ajudat molt. Tot el que s'ha fet en el barri al llarg de 40 anys, que no quede oblidat en la història. Jo soc de Benimaclet i l'única referència que tenia de Sant Marcel·lí era la línia 10 de l'autobús, no? L'MT, que connectava Benimaclet en Sant Marcel·lí, una punta de la ciutat en l'altra. Nosaltres volíem fer un llibre que fora de, diguem, de reflexió, però també d'acció, no? La idea està que tu te'n vas en el llibre al barri, coneixes el barri a través del llibre, no? Dins del llibre n'hi ha un full en pegatines sobre les grans reivindicacions de l'associació, no? Aleshores, la idea era, per un costat, donar-li, rememorar i commemorar aquestes grans reivindicacions, i al mateix temps donar-los un poquet de, com de nova vida, no? Cadascú pot customitzar com vulgui el seu llibre i al final fer un llibre únic. Doncs jo llegiria la part de darrere, el resum que tenim darrere, que jo crec que resumís molt bé l'esperit de l'associació i també del llibre, no? I diu així: 40 anys d'evidències compartides i aprenentatge de barri donen per a molt, per a lluites titàniques i sopars de germanor, per a decisions consensuades i urbanisme fet a peu de carrer, per a èxits i fracassos, per a molta reflexió i encara més acció, i també per a un llibre guia que recorre la cartografia de l'experiència veïnal del barri de Sant Marcel·lí de València. Benvinguts i benvingudes al sud de la ciutat.